farem primer la presentació, no? Aquesta noieta. Molt bé. Llavors, ensenyar cultura catalana a través de les humanitats digitals. Anna Tudela i Santa és professora de la Open University al Regne Unit. És doctora en sociolingüística per la Universitat Pompeu Fabra i les seves línies de recerca estan relacionades amb les llengües en contacte, el multilingüisme i el català com a llengua estrangera. Ha treballat de professora de català com a llengua estrangera al Consorci per a la Normalització Lingüística i ha estat lectora de l'Institut Ramon Llull a la Beijing Foreign Studies University i a la Universitat Autònoma de Madrid. Llavors amb nosaltres, Anna Tudela i Santa. Benvinguda. Moltíssimes gràcies per la presentació i per la invitació. Em fa molta il·lusió poder compartir aquesta estona amb vosaltres. Vaig a buscar un bolígraf. Fes. Com us ha dit la Gladys, bé, el títol del seminari és així com ensenyar cultura a través de les humanitats digitals, però bàsicament són algunes eines digitals que jo he fet servir a classe o que jo volia fer servir a classe i que penso que són molt interessants i que que es poden adaptar a molts contextos, així que les volia compartir amb vosaltres per saber, sobretot, si us poden ser útils i això. Us comparteixo al xat la presentació que faré servir, el PowerPoint, per si us el voleu descarregar o voleu fer-hi anotacions o el que sigui. I us compartiré ara també un document que he creat, que és bàsicament una llista d'algunes de les pàgines web que mirarem avui. Perquè hi ha 1000 coses i hi ha 1000 coses que es poden aprofitar i que poden ser interessants. Llavors, al document aquest us he posat les que us ensenyaré també per si les voleu remenar una mica vosaltres. I algunes altres que no tindrem temps però que a mi m'han semblat que us podrien ser útils, llavors jo aquí us les deixo i us les mireu com vulgueu. I dit això, ara sí compartiré el PowerPoint. Si teniu qualsevol pregunta o qualsevol comentari en algun moment, doncs m'escriviu pel xat o si no, directament parleu, perquè de vegades quan estàs amb tantes coses pel Zoom no veus els comentaris del xat, així que, sisplau. Això és una mica l'estructura que seguiré. Una mica això... A la Universitat Autònoma de Madrid teníem una assignatura sobre cultura catalana i també alhora a la universitat estaven molt interessats a fer estudis sobre humanitats digitals. I llavors vam pensar una manera d'integrar les dues coses. Però bàsicament, què són les humanitats digitals? Doncs és un nom molt bonic per una disciplina que està guanyant molta importància, sobretot als centres europeus i així, ja comença a haver-hi màsters en humanitats digitals, però bàsicament és el que una barreja entre les humanitats i eines informàtiques. Que això té l'avantatge que com que ara estem en classes en internet encara, doncs ens permeten accedir a molta informació que si no, d'una altra manera potser no podríem veure. És una disciplina molt àmplia que va des de, jo què sé, corpus de català fins a bases de dades que tenen els museus per ensenyar les obres que exposen. Llavors, una mica els temes en què jo havia buscat alguns recursos són la geografia, la música i la literatura, l'art i la història, perquè crec que són temes que també tractem a les nostres classes, tant siguin de llengua com de cultura.
I també m'agradaria que fos una mica pràctica la sessió perquè pugueu vosaltres remenar. Llavors, deixo de compartir un moment perquè hauria d'haver compartit tota l'escriptori perquè aniré canviant. Llavors, la primera aplicació que us ensenyaré és una que es diu GeoGuessr, que és com una aplicació de viatges sorpresa virtuals. Li he posat jo que bàsicament l'aplicació et posa en un lloc al mapa i tu el que has de fer és explorant el mapa intentant endevinar on ets. Ja sé que així explicat sona una mica estrany, però ara en veurem algun exemple i segur que ho enteneu millor. De fet, s'ha posat bastant de moda, ja es va posar molt de moda fer vídeos de YouTube, els youtubers, els influencers, ells jugant a aquest joc, intentant endevinar on eren. I aquí us he posat un vídeo, per si el voleu mirar en algun moment, del Marc Lesan, que és un influencer d'aquests catalans que intenta endevinar llocs aleatoris dels països catalans. I també és una manera de... No sé, a mi m'agrada molt fer servir vídeos curts a classe i també fer servir influencers i youtubers perquè sempre tinc l'esperança que els meus alumnes hi haurà algun vídeo que els agradarà tant que seguiran aquesta persona i podran practicar més a fora de classe. No acaba de funcionar gaire, però jo no perdo l'esperança mai. Llavors, un dels problemes del GeoGuessr és que la versió gratuïta només pot jugar durant 5 minuts. És un problema, però és un avantatge perquè així els alumnes tenen un temps concret per fer la tasca i després s'acaba. Us ensenyo com funciona. És el tutorial. Llavors, a tu et surt, aquesta és una mica fàcil, però a tu et surt una imatge d'un lloc a la pantalla i tu et pots moure i has d'anar buscant pistes per endevinar on ets. En aquest cas, on penseu que som? A París. A París, esclar, no? Sí, llavors aneu al mapa aquí, aneu al mapa i poseu el ratolí al lloc on penseu que sou. Podeu fer zoom in. La veritat és que, mira, està aquí la Torre Eiffel. I llavors cliqueu a guess, endevinar, i segons lo a prop o lo a lluny que hagueu endevinat el lloc, us dona més o menys punts. Bueno, ja... Aquí hi ha un altre exemple. I el funcionament és el mateix. Llavors aneu al mapa i cliqueu on penseu que és i poseu què és. A mi hi ha una de les opcions... A dintre d'aquesta aplicació pots triar això, llocs turístics típics, etc. Però hi ha una opció que és de llibreries i que em sembla molt interessant perquè pots mirar... Ja veuràs, a veure, us ho ensenyo. Pots mirar pistes algunes, com jo què sé, en quina llengua estan escrits els llibres i coses així que sí que són temes que... Ai, espera, fins que no acabi això no puc avançar. Doncs això, mirar, que són coses que ja des de la U es poden fer. Ara m'ha desaparegut. Aquí es poden buscar els diferents... Ai, perdó, Si voleu, en fem una perquè pugueu veure. Llavors és això, que en la versió gratuïta pots jugar fins a 5 minuts i llavors t'has d'esperar 15 minuts per poder tornar a jugar.
Però bueno, també crec que a classe de vegades pot ser un avantatge perquè si no estan hores jugant i així ho controles una mica millor. Anna, perdona. Sí. Està tot escrit en anglès, diguem, l'aplicació. No la pots passar a català. A català no. No, perfecte, gràcies. No sé si potser hi ha la versió en castellà, però... Clar. No, em sembla que està en anglès. Bueno, jo ho miraré si de cas i ja us ho consultaré. Però bueno, llavors això que pots anar movent i intentant doncs això, mirar en quina idioma estan o quina llengua creus que estan als cartells o als llibres, etc. I llavors intentar-ho endevinar. No sé si teniu alguna idea. Bàsicament, aquesta seria la primera opció que us volia ensenyar. Espereu que surto d'aquí. Llavors, una altra aplicació per poder treballar així amb mapes de música i literatura és aquesta que es diu Walking on Words, que és un mapa literari de Mallorca. Llavors, a veure... Perdoneu, Aquesta sí que està en català, tot i que el títol és en anglès, la pàgina web està tot en català. I llavors hi ha diferents rutes literàries i si cliqueu doncs teniu imatges, explicacions i també en alguns casos teniu vídeos o àudios, que ara precisament no és el cas. Però bueno, que és una bona manera de tocar tant temes de cultura com també una mica de geografia, en aquest cas, de Mallorca. Per treballar literatura i música, no sé si coneixeu la pàgina web de Música de Poetes, que és un recurs que està superbé perquè el que fan aquí és buscar totes les versions musicades de poemes en llengua catalana. I llavors podeu buscar tant pels poetes, si cliqueu a Ausiàs March, us surten aquí tots els poemes que té l'autor. També els podeu buscar per intèrprets, jo què sé, si voleu alguna cosa de Joan Manuel Serrat. Aquí hi ha totes les cançons o els poemes que ha musicat ell i de qui són i teniu accés tant a la cançó, si cliqueu aquí, com la lletra també i us la podeu descarregar en PDF. No sé, jo, perdó, de vegades a classe el que faig és o demano als estudiants, jo què sé, hi ha alguns poemes que els ha musicat molta gent, doncs que s'escoltin les diferents versions i que m'expliquin quina els agrada més i per què. O també crec que era la René, que estava a Alemanya, que quan tractava un tema concret, per exemple el menjar o les emocions, doncs demanava als estudiants que busquessin algun poema en què es parli de menjar i que llavors el presentin breument a classe explicant per què l'han triat i ensenyant-lo als companys, etc. I també de vegades ho faig servir jo si treballant la casa, per exemple, el que vam fer aquest any és que un dels poemes de Papa Seid,
en què es descriu una casa, doncs els alumnes l'havien de dibuixar mentre escoltàvem la... No, van llegir el poema, van dibuixar la casa i després vam escoltar el poema musicat i això ho havia tret des d'aquí. I a més, també us he posat, això ho teniu aquí, aquesta música de poetes. En aquesta pàgina web que hi ha aquí hi ha diferents propostes de com professors utilitzen aquest recurs a l'aula. I són vídeos curts en què diferents persones ho expliquen. I això sempre va molt bé, no? Perquè sempre està bé tenir noves idees i de vegades no se'ns acudeix exactament com poder fer servir alguna cosa. I són gent que té moltíssima experiència i que fan coses molt diferents. De moment, teniu alguna pregunta? No? Bé, aquesta és la de música de poetes. I llavors us volia ensenyar una eina que he fet servir jo a classe, que és per crear rutes. Us n'he portat un parell d'exemples que no són meus, però perquè pugueu veure com funciona l'aplicació. Aquí hi ha una ruta de la Seu Vella de Lleida i llavors el que pots fer tu és posar com diferents parades que les introdueixes al mapa i llavors introdueixes la informació i quan cliques aquí pots veure, hi ha una imatge, pots posar-hi un àudio o pots posar-hi un text. Llavors, a mi aquesta aplicació m'agrada molt perquè és molt flexible. Jo amb un grup a classe vam fer una ruta culinària dels Països Catalans. Llavors, cada persona buscava una recepta d'algun menjar típic i alguna imatge. També l'he fet servir per treballar literatura, per exemple, o un mapa d'escriptors en llengua catalana o del que sigui. Fins i tot poden planificar les seves properes vacances. És a dir, que és molt fàcil de fer servir i es pot fer servir en molts casos diferents. A més, té aquesta part que es pot treballar tant el contingut d'àudio, en què ells es poden gravar explicant o descrivint un lloc o el que sigui, o poden posar en text. O poden posar les dues versions. Llavors, això està bé perquè podia avaluar les dues destreses, l'expressió oral i escrita. I llavors, a part de fer rutes per llocs, també es poden fer com rutes de museus. Llavors, en aquest cas, no ho poses en un mapa, sinó que poses les obres i llavors les pots, en aquest cas el contingut és el mateix. No vaig trobar res que estigués en català que fos un museu i per això us he posat aquesta, però que ho podríeu crear igualment. I pots posar l'àudio i l'explicació en el text i la imatge. Llavors, ara sí que us volia fer treballar una mica a vosaltres i us volia proposar que accedíssiu a la pàgina web i que llavors poséssiu, crearem un mapa i vosaltres podeu buscar més que res per practicar com funciona la pàgina web. Llavors, el que us demanaré, ara us compartiré la pàgina web en català no n'hi ha, però aquí està en espanyol. Us la poso pel xat. I llavors aneu a iniciar sessió. I el que he fet és, per totes les aplicacions que us ensenyo que demanen contrasenya o així, he creat un compte, que és aquest. El mail català2022@gmail.com, us ho poso també al xat per si us és més còmode. I llavors la contrasenya és hola 2022, signe d'exclamació. I amb aquestes dades
podeu accedir a l'aplicació. A veure que torno. Llavors, aneu a iniciar sessió, poseu el correu i llavors poseu la contrasenya i iniciar sessió. Llavors, ja hi ha un mapa o un tour creat. Si cliqueu aquí, s'us obrirà el mapa. I ara aquí és on podem preparar les diferents entrades del mapa. Com ho fem? Doncs anirem aquí a buscar. El que heu de fer primer és assegurar-vos que busqueu a Google, perquè si no, no us sortiran les coses. I, per exemple, jo soc de Granollers i no sé escriure. Busco Granollers, escric Granollers i llavors clico a buscar i ja se m'obre el mapa. I em surt aquesta finestreta. No sé per què s'ha tornat a canviar al castellà i no sé si ho puc. A l'anglès no sé si ho puc canviar aquí. Llavors, cliquem aquí, que vol dir afegir el tour, i ara aquí li podem posar un nom i canviaré això a la llengua català, guardar, i llavors ara puc editar l'entrada. Llavors, si clico aquí al llapis, puc escriure el que sigui que l'exercici, per exemple, aquí em dic Anna i soc de Granollers. Si tingués un àudio el podria afegir aquí. I si no, doncs guardar. I ara, si vaig al tour, ja em surt Granollers com la primera parada. Si vull afegir alguna altra cosa, doncs faig el mateix. Vaig aquí a Google, ho afegeixo i s'aniran posant 1, 2, 3, 4. Us atreviu a provar-ho vosaltres? Teniu tota la informació? Necessiteu alguna cosa? Voleu que ho fem juntes o... Jo no tinc cap problema de provar, Escolta'm, Anna, el que pots fer, suposa't, ara estic pensant, si tu pots compartir aquesta aplicació als alumnes, pots fer que cadascú, el que estàs fent tu ara, no? Que cadascú, amb l'exemple que tu dones, agafi una població i comenci a posar això, hola, soc la Rosana, soc de Reus. Sí, perfecte. Això seria una opció. Una opció d'un exercici i que es puguin escoltar tots, no? Exacte. O entre grups. Lídia? Sí, jo volia escriure allà on diu Search Google, volia escriure Manresa perquè jo soc de Sant Fruitós. Vinga, Lídia, fes-lo. No he pogut escriure, no m'ha sortit. No et surt Manresa? Que no pots escriure? Allà em diu Search Google, allà tinc d'escriure Manresa. Sí. Vosaltres heu pogut entrar? Jo estic amb la pantalla... No sé m'escriure. Vale, espera, que torno endarrere. Mercè, a quina pantalla ets? Estàs intentant entrar, no? No puc sortir d'aquí perquè... Estàs compartint. Com que tu estàs compartint la pantalla, jo no puc entrar. No, habilita, Gladys, habilita-la, o Anna, habilita la Mercè que pugui escriure. Perquè ella pot escriure en aquesta. Sol·licitar el control. A dalt de tot, al Zoom, a dalt de tot,
No sé qui és el... Qui vol? He intentat donar-li accés a la Mercè, però espera que primer torno a entrar... Això. Vale, aquest és el mapa. Llavors, Mercè, vols intentar escriure tu? Ha de sol·licitar el control, no? No. Però em diu que ja l'està controlant. Aquí? Ah. No. No, no sé si soc jo aquí a editar. No. Ara, A veure, ara sembla que... Mercè, a dalt de Sí. tot, on diu opcions de vista, cliques allí i demanes a l'opció sol·licitar control remot. D'aquesta manera, Anna et dona el control i tu pots escriure. Te'n recordes? Espera. Soc una mica ruca, eh? no, dona, no. És simplement que són coses noves i que són... Que Oh, i tant, i tant. que hi ha S'ha moltes d'intentar, opcions. s'ha d'intentar. O tu, No, Lídia, la saps? Ara veureu que no ets la més ruc. Mercè, sóc jo la més ruc. No. Hosti, Ningú d'aquí és ruc. som Anotar... aquí per aprendre d'entre tots, Clar. A veure, jo obro aquí opcions de vista i tinc relació del Zoom, mostrar controles. Vale, no, és culpa meva, perdoneu, que no tinc el control remot. No sé si us el poder activat a l'ordinador i no sé si ara per activar-lo hauré de sortir. Solicitar control remoto, me dijeron. Sí, això. Ara sí, ara em surt. A veure. Espera, un moment, doneu un moment perquè és culpa meva, que no tinc habilitat al Zoom a aquest ordinador. Ah, No sé si ho voleu provar ara, si no, no sé si... te l'hem complicada. Oh, Bueno, no sé què passa. Ho voleu provar? A veure... Algú pot intentar demanar... Però jo no sé com fer-ho. Aquí sí que no sé ni on A començar. opcions de A dalt de vista. tot, on diu A opcions dalt de de vista. tot, Lídia. Al costat del verd Ara- diu opcions de vista. Quan surt, Aquí. després què? I Cliques allí després sol·licitar diu- control remoto. sol·licitar control remot, cliques allí i l'Anna te la dona. A veure, vol. sol·licitar remote Ho veus? control. Ara li he donat Sí, a la ja està. Mercè. Mercè, funciona? sí, me has donat a mi. I ara jo, Ara és la Mercè. on he d'anar? Ara Ara, hauria... Ai, espera. buscar. Vale. Aquí. Allí, cert, Google. Perfecte. I jo aquí, on tu has posat, aquí. A Sí, veure. aquí on posa buscar. Ara, quan acabi la Mercè, Lídia, et dono un permís a tu, vale? Molt bé. Aquí escrius el que vulguis, però has d'escriure primer el lloc que vols buscar. Sí, a veure, posem, no sé, Reus. Sí. No, però... Ah, està. Sí. Sí. Molt bé, Mercè! Som entusiasmo. Vale, perfecte. Molt bé. Mira que bé. Ara has d'anar aquí on posa... Ara tu. Sí, afegir. Aquí. Perfecte. Vale? I poses un nom, pots posar Reus o Mercè o el que vulguis. Aquí. Això. I guarda el vermell.
I ara si cliques al llapis, aquest que surt... El llapis, perfecte. I aquí podríem posar, no sé, aquí he d'escriure. Sí, aquí pots escriure el que vulguis. Soc la més bonica que hi ha a Reus. Amb diferència. Clar. Mira que bé. I ara... Ara guardar, sí, el blau. Perfecte. Mira que bé. I ara si tornes a apretar a dalt a Tour. Tours, allí. A Tour, perfecte. Ara veuràs que sortirà Granollers i Reus. I Reus, molt bé. I ara li donaré permís a la Lídia perquè ho pugui provar. Perfecte. Ai! Què ha passat? No sé què ha passat. Lídia, t'ha arribat el permís? No, no? No, no ho veig, almenys. No, ara el dono. Ara he d'escriure aquí on diu search Google. Sí. Però no, espera. Ara. Molt bé. Per què no funciona? Per què no se m'escriu? Has de demanar primer el control. Ho he fet, té el control, però no sé per què no funciona. Demana'l de nou. A dalt, on diu View Options. Sí. Allí mateix. Ja està. A veure. Ara he esperat. A veure. Ara dius que podré? Oh, i tant que sí. És maquíssima aquesta aplicació. No em surten les lletres, Sí, el problema, perquè el ratolí sí que l'estàs movent tu, però són les lletres. A veure. Mira. No. Espera, sí. Aquí tinc. Aquí tinc. Apa. Perfecte. I ara? Molt bé. Ara afegir Add to Tour, el botó aquest aquí. Molt bé. Molt bé. I ara li pots posar un nom. I el botó vermell, guardar. Ara, si vols... Ja, la qüestió no era Manresa, era Sant Fruitós el que havies de posar. Però jo soc molt modesta, Rosana. Sant Fruitós el porto aquí, ja ho saps. Sí. Aquí ho porto, És que no, m'has confós, Lídia. Tu sempre saps Sant Fruitós i ara vens a Manresa. No, però Manresa és la capital de la meva comarca. Sí, és que sí, està molt. I ara, Lídia, si volguessis escriure alguna cosa més, pots anar al llapis. Al llapis. Sí. El llapis. Allí. Molt bé. Espera't, espera't, aquí és. Aquí. A la descripció. Allí mateix. Sí. Molt bé. I ara aquí pots posar soc de Sant Fruitós. No podia ser diferent. Maca. Al final la informació important surt. Espera, que... Mira que l'has escrit tot junt. Sí, això he de fer, he d'arreglar això. Falta una S. Ara, perfecte. Ah, sí. Sí. I ara guardar el botó blau. Ara sí. Mira que bé. I ara has de tornar a dalt on posa Tour i hi ha una fletxa vermella. On a dalt. A l'esquerra. Sí, ja està. Perfecte. Molt bé. I ara al mapa ja tenim... 3 punts. Sí, 3 punts.
Aquí. Gladys, Rosana, voleu provar vosaltres també? Vinga. Elles ho faran bé perquè en saben moltíssim, ja t'ho dic. A Ja t'ho dic. veure, senyora, senyora. A veure. Jo he sol·licitat allí el permís per a poder escriure. Sí. I ara ja endavant. Sí? Anem a Girona. Uia! Ahí. Girona m'enamora. Girona. Molt bé. Això que digui, Girona, Espanya no m'agrada, però igual. Ja, però clar, No tenim una altra, eh? de moment no ens queda més De remei. moment, De fins moment, ara no això tenim una mateix. altra. I ara què havia de fer? No me'n Apretar recordo. aquí on estàs. Xuxur. Molt Allí. bé. Molt bé. I li Mira que poso maco. Girona. Ara el vermell, Posem-hi afegir. I ara per modificar, aquí, perfecte, el I llapis. aquí modifico. I si puc posar un àudio? El que passa que l'àudio l'has de gravar primer. I després posar-lo. Sí, Després enganxar-lo, posar-lo, no? sí, Molt bé. aquí on posa àudio, si cliques Sí. llavors el pots fer. El puso igual que com si posés un document. Exacte, sí. Molt bé. Llavors El aquí mateix amb un poso vídeo. Girona, també. Quines preguntes tan difícils. No, per fer amb l'àudio em sembla que només pots pujar documents d'àudio. Però si vols afegir un vídeo, aquí a la dreta hi ha una opció de... No, Sí, vamos a escribir Aquí a vídeo. dalt, sí. Aquí Sí. com posa add vídeo, això és Sí. afegir vídeo. No ho he provat mai, però si voleu ara, cliquem No, a està veure bé. què passa. Està bé. No, si no passa res. Estem aquí també per provar coses. Meravellosa, Molt bé, em sembla que us Girona. contractaran de la Generalitat per fer una campanya de publicitat, perquè esteu fent venir unes ganes d'anar a tot arreu. Oi, oi que sí? Mira que bé. Rosana, et puc agafar un moment el ratolí? Puc tornar a recuperar? Espera, que ja l'he posat. Vale. Posa el tu, allí ja està. Ahí Agafa el està, ratolí, molt el que bé. vulguis, Mira. és teu. Gladys, vols intentar-ho tu? Ah, jo? Bueno, Clar. faig. Mira, saps què? Jo, si vull, puc posar, excedir-me el Pla de Catalunya. I anar a València. Clar, me'n vaig a Pedreguer, me'n vaig a Pedreguer. Clar. Ah, perfecte. Què vol dir Tragó? Tragó de Noguera, Molts de Balaguer. El poble meva. de la Gladys. Gladys, però què vol dir Tragó? Espera que ho busco mentre la Gladys... Mira que maco. Ai, el meu nom. No, posem aquí. Això el que ve. Aquí podeu posar el que que surt. vulgueu, perquè no us... Allí mateix. Oh, Faig. se l'ha comprat el poble, la Gladys. El meu avi era d'allí. O el meu avi o la meva àvia, no sé. No me'n recordo. Os de Balaguer. Oi, i aquí? Aquí pots escriure el que vulguis, no? Hem posat qui som o... Va. Aquesta és el meu poble. Jo vinc d'allí.
Perfecte. Mira que maco. M'encanta. Ja estem totes aquí. Ja. Mira que bé. Molt Quina meravella. bé, Quina preciós, eh? meravella. Per tot Sí, es arreu. pot fer. Sí, es pot fer. Jo també, quan practicàvem el futur, els demanava que planifiquessin les seves vacances perfectes. Ah, I una bona llavors que idea. al mapa m'haguessin de posar, doncs, anirem a l'Argentina perquè volem... Bueno, llavors posen moltes coses típiques, no? Ballar tango Que bo. i menjarem no sé què. O sigui, era com això, que m'especifiquessin fent servir el futur, quins llocs volien visitar i què farien a cada lloc. I seràs molt benvinguda si vens a l'Argentina. Gràcies, bueno, tinc moltes ganes perquè me n'han parlat molt bé. Esperem que sí. Doncs has de venir. Mira, l'únic que diem és que si tota la gent que col·labora amb nosaltres volen venir al mateix temps, no podrem, però després, com vulguin. Sí, no. Aquí No, tenim fantàstic. un lloc molt gran. Anna, Hores et puc grans. fer una pregunta. Tu ets família del Xavier? Suposo Ah. que potser ets el filla. No sé. No, No ets res? Ah, no mira. que jo sàpiga. Com? No que jo sàpiga, potser som Ah. família superllunyana, però No, no. d'aquelles llunyanes. No, però esclar, No. com jo no he sentit anomenar mai una família Tudela i ara la coincidència, dic, bueno, li preguntaré. No és superfreqüent, però sí que n'hi ha alguns. Jo a la Sí. universitat vaig estudiar amb una altra noia que es deia Tudela i no... Mira, Ai, clar. no hi havia res entremig. Està molt bé. El que sí, Maquíssim, això. segurament ets filla d'un senyor Tudela. Ah, clar que sí. Molt bé, molt bé. Com ho has sabut? Molt maco, molt maco això. En veritat, Molt bé. està molt bé per fer servir els alumnes i perquè coneguin una mica com és Catalunya, no? Les comarques i això, on es troba Clar, cada clar. Per lloc. exemple. Està I boníssim. Anna, per exemple, Sí. si tu fas la ruta, pots posar, no sé, Granollers, suposem, i allí, entre l'1 i el 2, posar diferents llocs de Granoller per recórrer. I després Exacte, sí. vas fent punts. Sí, de recorregut. llavors un cop ets a... Què passa acá? A veure. Sí, ho has de buscar, però si, per exemple... Clar, sí, no, preguntava, dic, et dona la possibilitat d'organitzar un petit tour o recorregut dins un poble, no sé, la ruta del modernisme, i passar Sí. d'una ciutat a una Sí, altra. això Clar, està boníssim. és superbona idea. Sí, o fins i tot, jo què sé, si voleu preparar una ruta de Rosario en català, doncs Clar. també es pot fer amb això. Això, clar, boníssim. M'agrada. Sí, a mi aquesta aplicació la veritat és que m'agrada molt perquè trobo que es pot fer servir amb moltes coses diferents. Sí, Sí, molt ample. sí. Llavors, molts dels museus que hi ha tenen recursos digitals. Per exemple, la col·lecció Joan Miró es pot visitar per internet. Però també, jo què sé, el Museu d'Història de Catalunya tenia molta informació i té uns recursos de testimonis del franquisme i de la transició, que és gent explicant en vídeo la seva experiència. Llavors, això també em va semblar molt bonic i que pot anar molt bé per les classes. Això és el de la Fundació Joan Miró. Pots triar la llengua, aquí sí. Si triem el català, llavors et surten, perdó, que va una mica lent, les diferents obres. I si cliques, hi ha un àudio amb una explicació.
I també és... La Consol tenia 5 anys. Doncs això, el Museu d'Història Almanac també té recursos i el Museu de la Moda i del Tèxtil també, que moltes vegades no sabem on buscar i els museus també tenen molt de material que ens pot anar molt bé per la classe, no? Ja que no ens podem emportar, per desgràcia, els alumnes a visitar els museus en persona, doncs com a mínim que els puguin explorar una mica així. Seria boníssim anar-hi, Sí. Sí. Jo, per exemple, a partir de les obres dels museus, doncs es pot, amb nivells més alts... La Consol tenia 5 anys quan va... Que hagin de crear una història a partir de l'obra, o amb Miró potser costa una mica més perquè de vegades els alumnes no sé, quan treballava a la Xina no els agradava gens Miró perquè no l'entenien. Clar, perquè... Això de no poder reconèixer les figures no els feia, però no els agradava. Una activitat que faig jo amb els quadres de Miró és que no té res a veure amb això, però ho explico igualment. Hi ha molts quadres de Miró que es diuen dona i ocell o dones i ocells o coses així. Llavors, als alumnes els demano que els dono diferents quadres d'aquests i llavors els dic, i no els dono el títol del quadre, però els dic que han de convèncer a la resta d'alumnes que el seu quadre es diu dona i ocell. I per tant, al quadre han de dir, doncs això és la dona, perquè mireu, aquí hi ha el braç, aquí hi ha el cap, aquestes són les cames, això és un ocell, i això, per practicar les parts del cos. Llavors han de fer com exposicions orals molt breus per convèncer la resta de la classe que el seu quadre és el que es diu dona i ocell. I llavors al final els demano que decideixin, votem entre tots quin creieu que és el quadre que es diu dona i ocell. I sobretot depèn del convenciment que ho hagi fet la persona. Perquè això amb Miró tot pot ser qualsevol cosa. I llavors... Aquests àudios, quina durada tenen? Em sembla que són breus. A veure. Ho he tancat. No duren més de 5 minuts. L'altre també era... Miró va pintar l'ordre. Sí, o sigui que va bé. Per la classe. I llavors, a Mart, una cosa que vaig trobar fantàstica quan estava preparant aquest taller són unes maquetes de les esglésies romàniques en 3 dimensions. Llavors, a veure, deixeu-me... Són una mica lentes, val? Pot ser, de vegades triguen una miqueta a carregar-se. Ho podeu veure a pantalla completa, no? Doncs llavors per aquí també us podeu moure per l'església i podeu entrar també i veure l'interior. Ui, no sé què he fet ara, però bueno. O sigui que us podeu moure per aquí i llavors als números aquests hi ha informació en català, castellà i anglès de les diferents parts de l'església. Us passo, si voleu, l'enllaç perquè ho pugueu remenar vosaltres. Aquí, com que no s'ha d'entrar ni res, espero que hi hagi menys problemes. Sisplau. I espereu que ara no trobo aquí el xat.
Us he passat l'enllaç. De vegades va una miqueta lent, Pot ser que trigui a carregar-se la pàgina web, però no perdeu l'esperança. I llavors, és que no sé què he fet jo. Amb el ratolí us podeu moure per dintre de la maqueta. Us està funcionant? No teniu obert. A part d'aquesta, Giravolt, que són els autors d'aquesta maqueta, tenen algunes de les altres esglésies i algunes altres coses, però no, aquesta és Santa Maria de Taüll, però aquí n'hi ha una altra de les esglésies i aquí una altra. I amb totes es poden visitar i tenen les diferents parades d'informació. I heu pogut accedir totes? Sí, estic accedint. Jo no ho he provat. Bueno, no passa res. Si no, quan es carregui el meu, Clar. podem tornar a fer lo del control remot, si voleu, per fer... És preciós. Sí, és preciós. Sí, és preciós. Em sembla que és millor així, Anna, que una vegada que descarregui el teu, poder compartir en el remot. Vale. És que pots entrar picant el link del xat. Jo he entrat així, estic sola, diguem. El link que ha posat l'Anna, l'enllaç al xat, si el piqueu, entrareu a la pàgina. Sí, de totes maneres, no és Santa Maria de Taüll, és una altra de les esglésies, però si voleu mirar i remenar per aquesta, em podeu demanar el control remot i us el dono perquè us pugueu moure, passejar una mica per aquí. A mi se m'està carregant en aquest moment. Lídia, vols passejar aquí? Jo he fet allò que ha dit la Mercè i s'està obrint. Sí, és una miqueta lent, per això. Sí, és lent. Sí, perquè, clar, com que hi ha tanta informació... Sí, segur. És pesat, és un arxiu pesat. Per poder entrar has de tenir la mà, no? Perquè amb la fletxa no pots. Clar. Porta. És molt interessant. Està molt bo, A veure aquí què diu. Amb els números tens el cartell. Mira que maco. Això és l'interior. Està boníssim, Sí, la veritat és que obre una de possibilitats amb alumnes, no? Que no sé... Clar, quan treballava a Madrid, tothom, a les esglésies del romànic potser no les havíem vist, però tothom coneixia Catalunya. O vaig fer amb els alumnes de la Xina, que està molt més lluny, no. Llavors, poder-los portar amb coses des d'aquí, no? O tu des de la Xina, des d'aquí, poder veure tot això, poder entrar, poder d'alguna manera investigar una mica i tens la possibilitat d'aquesta informació curta, és maquíssim. A més, perquè pot ser individual com agrupat. O sigui, amb aquest tipus d'apps, d'alguna manera, te dona un ventall de possibilitats per a fer exercicis amb els alumnes
dels més senzills fins als més complicats. Sí, és que pots fer qualsevol cosa i a més suposo que els vostres alumnes també aprenen molt ràpid. Sí. Llavors, no sé, de vegades és que puguin veure aplicacions reals del que, no? Com de lluny poden anar tant, jo què sé, geogràficament com lingüísticament, no? Que organitzin una visita guiada d'una d'aquestes esglésies o Sí, no sé, coses així que... possibilitats. Molt bo, la veritat. Jo vaig anar aquí amb les alumnes, però amb vídeos que sortien al YouTube. Doncs que a vegades són una mica llargs i clar, no és tan fàcil, però aquest és fantàstic perquè et dona informació precisa, diguem, no? De l'arquitectura, del que passava. Està boníssim. I a més, em sembla, Mercè, és que l'alumne fa càrrec i va on vol. D'alguna manera, és com que tu estàs guiant a l'alumne per alguna cosa i res més, que és la funció que està fent ara l'Anna amb nosaltres, però guies el que vol aprendre l'altre. I diguem, està en exercici el desig. O sigui, quina cosa vull mirar. Que a vegades, si te presenta un altre, un objectiu, pot coincidir amb el que tu vols o no. Diguem, s'entén el que vull dir, no? Sí. Et fa càrrec de l'aprenentatge i això és fascinant. Crec que això, aquest món de la informàtica ens ha obert aquest tipus d'aprenentatge molt més ample. Sí. Que abans no arribava aquí, no? No, clar. Imagina't. És impressionant, això. No, amb una foto estàtica, Gladys. Imagina't, una foto estàtica i d'algú que anava en un viatge cap allà, que no sempre arribava a mans teus. Una targeta postal, que ara no sé si existirà. Nosaltres que som més velles, Mercè, quan arribava un casset era tot una joia. No, increïble. Increïble. La possibilitat d'aquestes eines digitals obren un món, no? Sí, a mi també m'agrada que una mica com que pots sorprendre l'alumne, no? I és una motivació el de no sé què passarà avui a classe. No és com que, bueno, doncs obrirem el llibre i seguirem, si la setmana passada vam acabar a la pàgina 3, doncs seguirem amb la 4. No, ara és com... A mi això sí que m'agrada, no? El poder sorprendre l'alumne i que no se sàpiga mai que... Doncs si avui a la classe passejarem per no sé on o... A més que està bé, perquè si tu dones les classes per Zoom és com que molt pesadet, no? Tot de gramàtica, d'exercitació, i això és com escampar la boira, no? Com que fer una cosa així, dir, bueno, anem a passejar una mica, no? I com que enganxa més a l'alumnat, això. I els professors també. Sí, bueno, i també va molt bé per trencar els ritmes de la classe. Oh, i tant. Boníssim. Hola, Ana Rodríguez. No t'havia vist. Hola, Ana. Yes. Ana Maria. Ha arribat una mica més tard, però yes. No, és que jo no et veia, Gladys. I dic, com que no surt la Gladys? I estaves parlant. I m'ha donat de la fletxa. I al correr l'he vist a l'Anna Maria. Perfecte. Ui, perdona, Anna. Bueno, això... Aquí us he posat també altres, per treballar Sant Climent de Taüll i el romànic català, doncs algunes altres eines. Al MANAC vam fer
són vídeos del MNAC en què es veu tota l'exposició i tal. El que passa és que, bueno, sí. Crec que hi ha explicació també, però és molt llarg. No sé si dura 3 hores, perquè és com tota la visita al museu, però es poden triar alguns fragments, per exemple, el que parli sobre el retaule de Taüll o així. Ai, moltes gràcies, Gladys. He posat el canal de YouTube, després penjarem el vídeo d'avui. I, bueno, hi havia a la web del MNAC, que com us he dit, les webs dels museus estan molt bé remenar-les perquè hi ha moltes coses fantàstiques. I llavors aquest arxiu, Gent de Merda és un podcast en català que fan unes noies joves que dura com uns 20 minuts o mitja hora o així, i fan entrevistes a gent de la cultura. I en aquest episodi em sembla que parlaven amb el director del MNAC sobre la rellevància dels museus a la societat d'avui en dia i quin paper havien de jugar. Llavors, com que a mi m'agrada de vegades també crear polèmica a la classe, no? Doncs parlar de si van als museus o si no, si creuen que són importants, com hi anirien més, el tema de els museus que s'enduen obres també d'altres llocs. I em sembla que parlàvem precisament d'això, de per què els frescos de Taüll se'ls van endur a Barcelona i si no estaria millor que fossin allà, quins avantatges i quins inconvenients tindria que fossin allà, si podrien generar riquesa a la gent d'allà o això. I com us he dit abans, igual que amb els youtubers, jo els dono podcast per veure si algun els enganxa i diuen ai, m'ha agradat molt això. Vull seguir escoltant-ne més i en tenen més. Parlen també amb escriptors i amb gent molt diferent. Això. Bàsicament el que us volia preguntar també és com creieu que podríeu portar vosaltres aquestes maquetes a classe? Quin tipus d'activitat penseu que podríeu fer? Em sap greu perquè us poso ara així una mica... Pots parlar una mica d'història, pots parlar també d'arquitectura, les diferències amb els altres estils i per vocabulari, no? Per ampliar el vocabulari. La ruta romànica, no? Treballar una mica de la història, com diu la Mercè, i posant d'alguna manera aquestes maquetes està molt bo. És una bona idea. Bueno, les maquetes, la veritat és que eren el plat fort del seminari. Llavors, com us he dit també, al Museu d'Història de Catalunya hi ha un apartat de testimonis, memòria de la història viscuda. No sé si ho tinc obert o no. A veure. Bueno, no ho tinc obert, però està aquí. I són això, vídeos en què testimonis parlen de diferents moments de la història contemporània. No sé com de llargs. Tampoc són gaire llargs els vídeos, o sigui que van bé per la classe. No és com de 3 hores, com la visita al MNAC. I crec que també, no sé, sobretot amb la història, que a mi és un tema que em costa molt explicar.
perquè no sé gaire mai com fer-ho i com fer-ho interessant, perquè els meus alumnes, la veritat és que en general tampoc els interessa gaire la història, és el tema que se saltarien, no? Poder sentir de primera mà persones que expliquen com ho han viscut ells, doncs és una manera de crear una connexió i despertar una mica el seu interès. I suposo que en el vostre cas doncs, també es podria relacionar amb l'exili i jo què sé, es podria plantejar algun projecte que fos entrevistar familiars d'exiliats o alguna cosa així, no? Que també podria anar molt lligat amb això. I bueno, aquí us he deixat un altre enllaç. Us he deixat 1000 enllaços, per si algun dia us avorriu, que pugueu mirar-ho vosaltres tranquil·lament, que és una pàgina web d'una associació d'humanitats digitals en català. A veure si s'obre. I llavors, és com que aquí hi ha projectes i recursos també d'aquest tipus. Hi ha recursos com molt diferents. Hi ha des de textos històrics digitalitzats que es poden consultar per què ara no funciona, però bueno, les coses del directe. Era perquè tinguéssiu més opcions per si trobàveu alguna cosa que us pogués servir a la vostra classe. I llavors, això era una mica la presentació. Us volia preguntar també que si creieu que són recursos que podeu fer servir, que com els podríeu fer servir, o donar-vos també uns minuts per si teniu vosaltres alguna pregunta. Rosana, estàs mutejada o no et sentim? Torno a dir el que abans us deia. A mi, quan jo vaig fer el taller amb tu a les jornades, em van fascinar el museu, l'església, perquè em va veure un món increïble. Penso que totes les eines aquestes són imperdibles, vull dir, perquè posen l'accent en l'alumne i el recorregut que l'alumne vol, s'implica, i això obre un món totalment diferent. Fer servir, jo t'agraeixo perquè si tu no ens comentes això, nosaltres a vegades no tenim l'oportunitat de conèixer totes aquestes eines. I crec que això cadascú després pot adaptar-les a les seves classes de diferent manera. Diguem, però per a mi és un ventall grandíssim d'oportunitats per a recrear, com deia. I després per a això, no? Em sembla molt bo que cadascú digui això podria utilitzar-lo d'aquesta manera o això podria fer-ne l'altra. Compartir això és enriquir-se entre tots, no? Res més. A més d'agrair-te, agrair-te immensament això, de posar a la nostra disposició el teu coneixement, que això és invaluable. No, al contrari, per mi, jo m'ho he passat molt bé, així que quan vulgueu. Sí que és veritat que hi ha moltíssims recursos i a mi és una cosa que m'agrada, llavors les busco per les classes, però de vegades em perdo una mica en la immensitat, així que sempre agraeixo això, que gent et digui doncs jo he fet servir això concret i m'ha anat bé, perquè si no doncs pots passar-te hores a Google buscant. I que sempre una de les coses importants és que quan fem classe ens sentim nosaltres còmodes amb el que fem i amb els recursos que portem. Llavors, és tenir l'opció de triar,
diguéssim, no? I jo què sé. Jo tinc tendència a fer servir moltes coses d'aquestes, però potser algú altre doncs em farà servir una al curs, les esglésies romàniques, que són espectaculars, doncs un dia i ja està. I això també és una opció que funciona perfectament. A mi m'ha agradat moltíssim, no? Perquè és una eina que jo no coneixia i que no la feia servir tampoc, no, això del Google. Però hi ha moltes coses per treballar. Jo sempre faig les coses estàtiques. Per exemple, l'any passat jo, el curs més avançat, posava les diferents comarques. Avui, no sé, Granollers. I jo li feia un escrit sobre Granollers. Però és tot un treball que la veritat cansa a vegades. I aquesta eina m'agrada molt més, perquè és més didàctica i jo crec que enganxa més a la gent. I el professor també. Però està boníssim, la veritat. Posaré a treballar amb això. Jo el que faig de vegades és... No, gràcies a vosaltres. És buscar recursos de primària o de secundària pel tema de les comarques o de la història, perquè moltes vegades, clar, això són coses que es tracten al currículum de Catalunya, totes les escoles. Llavors vol dir que hi ha molts professors fent feina i activitats sobre les comarques, la història de Catalunya, i a més de vegades, jo què sé, les de primària poden arribar a ser molt simples, és a dir, a nivell lingüístic, que les pots fer servir amb un nivell A1. Sí. Llavors, que tens tota la raó, Gladys, que de vegades és una feinada preparar els recursos. I llavors, això, d'intentar buscar, construir a partir de feina que ja hagin fet els altres. I el de buscar això, sobretot a primària, jo, que sé, la meva activitat de Sant Jordi, que és un... Bueno, la meva activitat no és meva, però una de les activitats que faig servir per Sant Jordi la vaig treure de primària, si us interessa ja la buscaré, però era com un dòmino amb el vocabulari del príncep, el drac, la llança, etc. I llavors hi havia com unes imatges de la llegenda que estan desordenades i les havien d'ordenar. I llavors a partir d'això construíem nosaltres la història. Però que, clar, si no, és això, és feina que has de fer tu. I que si et pots alliberar una mica, doncs fantàstic també. El que passa és que aquest tipus d'eina ja hem passat a una època interactiva. I això és l'important. Hem passat de la qüestió estàtica a aquesta qüestió dinàmica. Perquè si no, el que tu deies, Anna, sorprendre l'alumne perquè si no s'avorreix i decau l'interès. Això és fatal per un professor que pensar que decau l'interès. I això implica que hem d'estar nosaltres sempre en avançada i buscar noves eines per atraure l'interès i mantenir el grup. I més a fora, perquè a fora, com que no tenim la possibilitat del contacte directe amb la llengua, si no estan molt interessats i molt engrescats en el que fan, adeu. No sé si coneixeu també les aplicacions aquestes que fan com presentacions interactives. O sigui, que són com el PowerPoint, però pots afegir preguntes de test i coses així. Ho coneixeu o voleu que us en comparteixi una? Com el Prezi o com... Espera, a veure, un moment. A mi n'hi ha una... Bueno, és que de vegades les meves classes són com una mica de nens petits, però n'hi ha una que m'agrada perquè et deixa dibuixar. O sigui, deixa els alumnes dibuixar. A veure si
Sí, o sigui, és com el PowerPoint, però llavors pots afegir una pregunta d'opció múltiple o una de veritat o fals o alguna pregunta oberta i que els alumnes contesten i llavors tu vas rebent les respostes i els alumnes des del seu ordinador han d'escriure. Un moment, que us ho vull ensenyar així, a veure si ho puc trobar amb algun exemple real. Ara no podré entrar perquè això no ho tenia preparat. Tu fas classes per als nens? No, jo faig classes amb universitaris, però trobo també de vegades que no sé, que de vegades s'ho prenen tot tan seriosament. Són els seus nens universitaris. No, però que de vegades els va bé això de poder dibuixar a classe o poder jugar al dòmino a classe perquè la resta d'assignatures són com molt serioses, no? I llavors també tenen un espai una mica d'esbarjo i fan moltíssima feina també, però se n'adonen menys. Bueno, ara no us ho puc compartir, però si no ja... A veure... No sé. Voleu dir alguna cosa més mentre intento entrar? Anna, escolta'm, després si no ens envien i nosaltres repliquem a la resta. Vale, Tu també. tranquil·la. A més, no volem ocupar-te més temps, pobra. Ah, no, és igual. Sí, Perquè nosaltres continuem i no parem. No. Amb qui feu classe? Teniu nens o són tots adults? Jo, preadolescents. Doncs que has de fer un grup interessant. Són com a nens, també. Jo adults, però de 18 cap a dalt. Clar, però ens has obert un ventall de possibilitats que és fantàstic. Sí, a mi m'ha agradat moltíssim la teva... Me n'alegro, de veritat que si teniu qualsevol pregunta em podeu escriure i jo estaré encantada de respondre-us. Vale. Si voleu... I Anna, igual, una cosa, si a tu se t'acudeix qualsevol cosa, dic, mira, la gent d'Amèrica això li vendria bé, fem una altra estona, un altre dia, perquè això sé que tu ets molt generosa. I a nosaltres em ve molt bé aprendre, i em fa bé aprendre. I a la resta de companyes que no van poder venir avui, jo sé que també, perquè aquest espai el vam crear per això, per tenir l'oportunitat d'aprendre un de les altres i d'aconseguir eines per a poder treballar millor i per a poder transmetre millor el català, no? Perquè si no és una qüestió molt estàtica i no tenim oportunitat de viatjar. No, a mi el que em passava a la Xina és que em sentia com molt sola, perquè no sé, de vegades és que els problemes que tens a classe perquè tens problemes, o sigui, amb un alumnat que no acabes de saber explicar alguna cosa, no poder-ho compartir o això, no? Activitats que diguin, a mi vaig fer això i m'ha funcionat superbé. I ho proves i potser tampoc et funciona, però és com, anar provant coses. He trobat lo de l'enllaç i us l'he posat al xat. Si voleu us comparteixo pantalla per això, perquè no cal que entreu, si voleu. I si entreu al botó aquest que us he posat, us sortirà això. No sé per què surt en anglès, però us demana un nom i podeu posar el vostre o us ho podeu inventar. I llavors, és la presentació que vaig fer servir per les jornades. Això és el que veuria l'alumne i ara no veieu el que veuria... Espera, que us comparteixo la
l'escriptori, perquè així podeu veure el que veu l'alumne i el que veu el professor. Això és el que veuria el professor. I la diferència és bàsicament que el professor pot fer moure el PowerPoint, la presentació. Llavors, quan jo clico aquí i canvio de diapositiva, els alumnes automàticament se'ls canvia la diapositiva. I els surt una pregunta. Quan es va consagrar l'Església? No me'n recordo, però posem que el 10 de gener del 2014. Llavors cliquen a enviar, i llavors el professor aquí baix pot veure qui ha contestat i pot veure qui ha contestat. I llavors ho pots comentar. Un cop han contestat tots els alumnes, doncs pots passar a la següent diapositiva. Que bo! Sí, això va molt bé. I llavors, aquí hi ha l'explicació, que l'havia contestat malament, la resposta, no sé què. O sigui, hi havia com un test així de coses de taüll. És com de doble entrada, no? Una dels alumnes i una altra del professor que et pugui controlar. Està fantàstic. I a més així és com que els alumnes estan fent coses, no és que estiguin mirant el PowerPoint sense pensar si no volen, és que han de contestar. I si algú no contesta, tu saps qui és. I li pots dir, escolta... Has d'estudiar més. Sí. O de vegades jo aquests testos no els faig servir per nota, però sí per veure si s'han entès. Si hem treballat els pronoms febles i ningú té preguntes, doncs després fem un test a veure si s'han entès o no. I llavors veus, doncs amb aquest aspecte hi ha problemes, o no sé qui, no s'ha enterat de res. I llavors una altra opció és aquesta, perquè té com diferents tipus de preguntes. Aquesta opció és de dibuixar. Llavors és com que els alumnes poden fer un dibuix que amb això, amb els nens, o amb els nens no sé si podeu fer servir informàtica, però si no amb els adolescents. Jo què sé. I llavors a tu com a professor et van arribant els dibuixos dels alumnes i llavors els pots anar ensenyant un a un i comparant-los o el que sigui. Clar. Sí. I llavors també... És molt complicat dibuixar a l'ordinador. És molt complicat, sí, però això és la gràcia. És igual, no cal que us surti bé. Només teniu un minut, només dibuixeu. I també pots fer preguntes obertes, doncs, què et sembla? Mira, doncs aquí. En grup escriviu un missatge. Llavors el grup escriu bla, bla, bla. Ho envia, i a tu com a professor et van sortint tots els comentaris del grup i llavors els pots anar ensenyant i entenc jo que quan cliques aquí... Sí, això. I també pots posar vídeos i que el vídeo vagi parant i vagin sortint preguntes. Llavors cada alumne pot mirar el vídeo al seu ritme i escoltar-lo. Això es diu, l'aplicació aquesta es diu Nearpod. És impressionant, això. I això, la veritat és que per les classes al Zoom i així va molt bé també. Doncs si no teniu més preguntes, això és el que volia compartir amb vosaltres. Moltes gràcies per passar... no sé quina hora és a vosaltres, és al matí, no? Sí. Migdia. Molt a prop del migdia, sí. Sí, estem cap al migdia. Doncs per passar aquest matí amb mi. La veritat, encantadíssima. Jo penso que totes pensem igual, jo ho expresso, però la teva cordialitat, i moltíssimes gràcies, Anna, de nou, per això. La generositat de les persones
Ja saps que tens classe a casa a Rosario, Argentina, i després anem a A Paraná. Paraná, clar que sí. I tant. No cal que m'ho digueu gaire, que jo quan es pugui viatjar ja sense problemes de Covid em presentaré a Perfecte. qualsevol moment. Molt bé. I veniu totes Aquí cap no hi ha aquí. cap problema. Aquí Segur? no hi ha cap problema. Les portes són obertes. Gràcies. Torno a dir, Lídia, El audio, escolta'm, Lídia. que tens l'àudio. Jo necessitaria que l'Anna visqués aquí davant de casa. Perquè les preguntes, ella diu, feu les preguntes. Hauria d'escriure un llibre de preguntes perquè a mi això de tota informàtica i això em costa moltíssim. I són les meves víctimes, la Rosana i la Gladys. Pobretes, sempre que tinc un problema, on vaig? A la Rosa i a vegades a la Mercè. Quan elles estan ocupades... D'una altra banda, les consultes a la Mercè. sí. O sigui, no et preocupis. No, a mi em costa, Ja, però si algun dia voleu practicar, perquè ja sé que també de vegades amb aplicacions d'aquestes posar-s'hi sola fa una mica de por, no? Perquè és com, bueno, i ara què he de fer? Però que si voleu que fem com hem fet avui, doncs si diu, ai, m'agradaria treballar una mica més aquesta aplicació no sé què, la de les diapositives o la dels mapes o no sé què. I si voleu que quedem amb algun dissabte al matí o en algun moment així una estona i ens ho mirem juntes, doncs jo encantada, de veritat. Ui! Gladys, apunta! És molt gran, eh? Un altre taller! No ho havia d'haver dit, això, perquè ara s'ha ficat de peus a la galleda. No, però vull dir que ho podem fer... Això és l'important, no? És tractar de que no sentir-se sol, de traspassar aquesta experiència que tu deies, de quan fas classes que estàs sola i que no saps què fer, i si estàs bé o no, i això és l'important. Igual penso que nosaltres hem de multiplicar a la resta de professors, que aquí hi ha molts, que tenim l'oportunitat d'aprendre senzillament. I això és bo perquè repercut en l'autoestima personal i també en el que fem. I de nou, gràcies, gràcies i gràcies en el nostre personal i del grup i, bueno, ja quedem per una altra. Una abraçada molt forta de part de la gent de l'Argentina, de moment. I tant. Igualment, de veritat que ha estat un plaer, m'ho he passat molt bé. Gràcies, Anna. Me n'alegro. Així que fins la propera. La teva gent. Enviem un petó a tothom. Sí. Moltes gràcies. Dissabte per cap de setmana per a tothom. Anna, molts petons per tu també. I que no passi fred, Anna. Bueno, que pari de ploure, a veure si... Sí, aquí també. Sí, és veritat. Una bona xocolata, Anna. Això. Adéu. Adéu, gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a tots.